Començarem la pràctica de ioga, postura fàcil, esquena relaxada, una mica estirada, ombros descansats. Tanco els ulls, destenso la cara, la gola, la boca, les celles, les mans i faig una respiració una mica més profunda. Deixarem que baixi la barbeta cap al pit per fer amb el nostre cap un petit pèndol que va d'esquerra a dreta, deixant que es vagin afluixant les galtes, la llengua, els ulls, sense forçar. Una vegada més, un costat i l'altre. I pujarem de nou la mirada a l'horitzó. Sé que necessites a estones mirar el vídeo, però si pots, mantén els ulls tancats i segueix la meva veu. Anem a fer girs amb el cap, mirant els ombros. Cap a un ombro, cap a l'altre, buscant, des del ritme tranquil i l'amabilitat, aproximar-nos a la màxima mobilitat, conscient de les sensacions que es van despertant, de la respiració, de que estàs aquí, ara. Busques la pausa al centre i aquí sí obrirem els ulls per entendre l'exercici millor. Anirem amb les mans al cel a la inspiració, mirant al cel. A l'exhalació simplement baixarem, tocant de nou amb les mans a terra i baixant la mirada prop dels peus. Repetirem 2 vegades més. El moviment va coordinat amb la respiració i és suau i a la vegada profund. Una altra vegada. Reposo les mans de nou sobre els genolls i anem a fer uns cercles amb la cintura. Vaig cap endavant, inspirant, cap al costat i darrere, exhalo. Que no es moguin gaire els genolls, que es mogui més la zona del melic, la zona del cor, les costelles, una miqueta els ombros. I a poc canvies la direcció. Segueix la teva respiració molt natural, adaptant-la a tot el que necessitis i sempre que et vagi bé respirant pel nas. Anem parant al centre, recuperem la posició inicial estirant esquena, descansant els ombros. Farem unes torsions. La mà dreta se'n va darrere de l'esquena, la mà esquerra busca cuixa o genoll dret, descanso els ombros, allibero l'esternó, allibero diafragma, inspiro i a l'exhalació buidant, giro, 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 giro. Estic fent força amb els braços, però no estic bloquejant el cos, l'estic acompanyant de manera amable i profunda per a que es destensi, s'alliberi. Una respiració una mica més profunda i deixo anar al centre,
per preparar l'altra banda. Esquerra, darrere. Descanso ombros, respiro, tanco els ulls si em va bé i exhalant entro suau i profund a la torsió. La respiro sense pressa. I torno cap al centre. Anem a estirar les cames. I ajudant-nos bé de les mans, reposes bé glutis, una miqueta endarrere les mans per tindre més facilitat. I des d'aquí, un moviment molt senzill, buscar que les puntes dels peus, les dues, vagin en la mateixa direcció. Un costat i l'altre. Pots de nou descansar la vista. Sentir que la cara es destensa, que les mans estan molt presents, que tot el cos acompanya l'exercici per molt senzill que sigui. Estem donant aquest espai al nostre sistema nerviós, a la nostra sensibilitat, a la nostra intimitat, perquè aflori, perquè surti a la superfície i agafi més protagonisme. Pares al centre, doblegues una mica els genolls i amb les mans t'agafes sota els bessons. Anem a buscar una pinça de terra, però molt suau. Inspiro i a l'exhalar m'acompanyo sense forçar a baixar al màxim, simplement un punt mig, on vaig a tancar els ulls, obrir aquesta mirada interna de la sensibilitat i a sentir les diferents parts del cos que van despertant. Amb una respiració suau, una mica més profunda, entraré en un deixar-me anar una mica més, una miqueta. Anem a sortir, ajudant-nos de les mans, si fa falta. I tornarem. Postura fàcil, amb cames creuades. Si no et va bé aquesta posició, adapta-la. Anem a fer la part de quietud, despertat mínimament el cos. Comencem descansant els ombros, de nou mirant a l'horitzó, descansant la vista, les mans als genolls o al bressol, en un lloc on et permeti sentir amb comoditat els teus ombros, la teva esquena. Un petit escàner, començant des de la part més alta del teu cap, la coroneta, observant quina sensació pots identificar, o bé també, si no identifiques cap sensació. Deixem la respiració completament lliure de la coroneta. Anem a la front i baixem per darrere la nuca, les orelles, les celles, els ulls, el nas, les galtes, els llavis, la llengua, el paladar, la barbeta, el coll, la gola. Sentim els ombros, les aixelles. Sentim ara tot el braç dret,
tota la mà dreta, tot el braç esquerre, tota la mà esquerra, i tornem a la nuca per baixar per la columna, centímetre a centímetre, sentint també espatlles, tota la musculatura de l'esquena, zona lumbar, fins a arribar a la cintura, al sacre. I anem a la gola per començar a baixar pel pit, pectorals, costelles, diafragma, la panxa, zona del melic, fins a arribar al pubis. Sentim els glutis, sentim les ingles, genitals, tot el conjunt de la pelvis. I baixem per la cuixa dreta cap al genoll, i del genoll fins al turmell, i tot el peu dret. Baixem per la cuixa esquerra fins al genoll esquerre, del genoll esquerre cap al turmell, tot el peu esquerre. Ara anem a fer un petit instant observant el conjunt de tot el cos, també la respiració i també els pensaments. Anirem a poc fent el camí de tornada, sentint el peu esquerre cap al genoll esquerre, tota la cuixa esquerra, el peu dret, vas pujant per tota la cama dreta, vas pujant tota la cuixa. Sents el conjunt de la pelvis, sents la panxa, costelles, pits, la gola, sents la part baixa de l'esquena pujant, part mitja, part alta. Anem a sentir els dos braços a la vegada amb les dues mans, les dues aixelles, els dos ombros, la zona del coll, per la gola, per la nuca, tota la part de darrere del cap, de les orelles, tota la cara i de nou arribant on hem començat, a la coroneta. I aquí tornarem a ampliar la visió interna de la sensibilitat a totes les parts del cos, a la respiració, a la ment. Però ho farem, no cal que obris els ulls, simplement reposa les mans sobre el cor, una sobre l'altra, repassa la posició dels ombros si necessites, i amb aquesta escalfor de sentir-te a prop de tu,
Busca una respiració adequada i senzilla i amplia de nou totes les sensacions físiques, la respiració, la ment. I enfoquem una mica l'actitud de deixar anar el que ja no necessitem i d'acollir tot allò que ens fa bé. Anem a deixar que vingui també l'energia de l'agraïment. Una última respiració. Moltes gràcies per compartir. Om Shanti. I seguirem el nostre dia.